Un reconeixement el que hem estat fent aquests anys vol dir que la gent valora la feina que hem fet, no només els resultats que n'hem obtingut, que han estat molts i molt bons, sinó també tot el procés per al que hem passat, tot el dia a dia de les classes, el dia a dia dels assajos, el bon ambient que s'ha respirat sempre dintre tant de l'escola com dels diversos grups de l'associació. Jo crec que això es transmet i fa que la gent ho valori i en gaudeixi a la vegada. Gràcies a l'Aula de So han sortit moltes iniciatives, com la ONG Petits Músics del Món, que fan un treball de pedagògic musical a Malawi brutal. També ha sorgit una altra iniciativa, que és Joventuts Musicals de Sant Cugat, on s'organitzen concerts cada mes de jazz i de música clàssica. En primer lloc seria un reconeixement a la feina feta durant tots aquests anys, des de fa més de 25 ja, una feina que s'ha vist representada en multitud d'activitats, començant pel cor infantil, que va ser la primera, tota l'escola de música i totes les activitats que han vingut i grups que han vingut després, teatre musical, l'aula de cant, tota l'escola de música, etc. I per tant, jo crec que seria un reconeixement i un estímul per continuar treballant en aquesta línia. I jo penso que no tothom coneix l'Aula de So i que aquest premi ens ajudaria a fer una mica de difusió de tota la feina i tot el treball que s'està fent, que és molt.